Bé, bon dia, gràcies per la vostra assistència. El grup d'Esquerra hem estat preparant, hem estat analitzant el pla d'austeritat i avui ja podem donar idees i propostes de cara a aquest pla. Abans, però, voldríem remarcar uns conceptes, no? D'entrada, manifestar el per què es presenta el pla d'austeritat just el dia abans d'aprovar un reconeixement de crèdit de 5,6 milions d'euros quan s'havia reclamat des de l'octubre poder treballar aquest pla d'austeritat amb la lògica i coherència de que les mesures que es poguessin arribar a consensuar amb la resta de forces polítiques de l'Ajuntament servissin per elaborar un pressupost del 2009 adaptat amb aquestes mesures. Això ho vam reclamar moltes vegades, tots en sou coneixedors, no va ser possible i ara el que ens estranya és que si tenim aprovat un pressupost del 2009 i ara ens presenten aquest pla d'austeritat, què vol dir això? En quin objectiu es fa? Es farà una modificació del pressupost? Aquestes mesures realment són per eixugar el deute aquest de 5,6 milions que carregarem a la motxilla del pressupost 2009? Si és així, el que li demanem a l'alcalde és que digui les coses pel seu nom, que si no el va presentar abans de fer el pressupost i el presenta posteriorment, ha de ser amb algun objectiu, no només per dir que gastarem menys llum o posarem l'aire condicionat a 21 graus. Per tant, nosaltres ho qualifiquem com una operació de maquillatge, no està quantificat, ara us resumirem així breument perquè ho teniu al dossier, les propostes i l'anàlisi que hem fet, i amb aquesta dinàmica a la que ens comencem a acostumar d'alcalde mediàtic i molt plenipotenciari, perquè realment aquest pla d'austeritat és encara més competències i més poder de gestió directe per part de l'alcalde, cosa que també ens sorprèn bastant. L'anàlisi que fem d'aquest pla, nosaltres ho hem medit en dos blocs. Un són les mesures que afecten més directament a la despesa interna, al funcionament intern de la paeria, i l'altre és un tema que a nosaltres ens preocupa molt, que són les possibles accions que afectin directament als petits empresaris, als proveïdors de l'Ajuntament, etc. A nivell de les propostes internes, com us dic, no es quantifica aquest estalvi, és poc concret i insuficient. Fa un llistat d'accions que ja s'estan fent i en aquests dies s'ha pogut anar veient que moltes altres administracions han dit que això ja es fa, que no és una novetat. El tema dels aires acondicionats, per exemple, ja és una mesura que es va impulsar des de la Generalitat amb el tema de la contaminació, etc. Per tant, n'hi ha moltes que no tenen en compte, no són cap novetat. No ha tingut en compte d'entrada el consens de l'oposició, tot i que hi ha el compromís i esperem que es compleixi que ens convocaran durant aquest mes de març en una reunió on nosaltres presentarem totes aquestes propostes. I així també com a idea clau nosaltres veiem que constate aquest pla el fracàs del model gerencial. En aquest cas, per exemple, com diem de la contenció de despeses energètiques, no indica en cap moment quina quantitat s'estalviarà. Les despeses de representació no especifiquen de quina manera es farà. Nosaltres aquí ens fem la pregunta de, per exemple, el complement de 1.500 euros de representació que poden cobrar els regidors i el propi alcalde, si s'elimina directament del cap i pas, si l'estan cobrant alguns regidors o el propi alcalde, tot això no es diu. Parla de desplaçaments, però tampoc creiem que molts desplaçaments s'evitin de fer amb cotxe oficial, perquè hi ha coses que evidentment s'han de fer igualment. Agafar el transport públic per nosaltres és una cosa que no cal posar-la en un pla d'austeritat, sinó que ha de ser una manera de funcionar a nivell individual i sobretot també a nivell com a regidors que som. Pel que fa a les subvencions, utilitza paraules com prioritzar, reduir i tal, però no es quantifica. El govern en aquest moment ja té, el govern de la paeria té les subvencions, hi ha un pla estratègic de subvencions aprovat on hi ha noms i cognoms i quantitats específiques. Què vol dir això? L'alcalde tallarà subvencions que es donaven ara a entitats esportives, canviarà, traurà diners d'un lloc per posar-los a l'altre, això no es diu. El tema de les contractacions de personal també ens ha sobtat moltíssim que digui que les controlarà ell personalment quan té un gerent de recursos humans que cobre 6.600 euros mensuals, 14 pagues de 6.600 euros, un model que ell va vendre com que seria una gestió molt més bona i molt més eficient i ara resulta que és ell mateix qui ha de fer aquestes gestions. L'apartat de tramitació d'expedients de la despesa, la veritat és que hem sigut incapaços de trobar cap novetat.
les dues pàgines i mitja que contemple de tramitació de despeses no hi ha cap novetat. És el tràmit que marca la llei i el tràmit que ja utilitza l'Ajuntament, que és, evidentment, quan algú vol fer una despesa hi ha d'haver un full d'encàrrec, hi ha d'haver una reserva pressupostària i, per tant, aquí no hi veiem absolutament cap novetat. Pel que fa a les nostres propostes, que sí que les concretem, són eliminar aquest complement de 1.500 euros per als regidors i l'alcalde si és que l'està cobrant, deixar de viatjar, per exemple, en primera classe, que en aquest cas sí que el bitllet té un cost molt més elevat, gairebé el doble, reduir un 30% la despesa en àpats, en aquest cas us poso l'exemple que el reconeixement de crèdit de la setmana passada hi havia un valor total de 140.000 euros en àpats, en reconeixement de crèdit, a part de la despesa que estava realment doncs, pagada i encarregada. No? Per tant, nosaltres creiem que és possible reduir aquest 30%, també un 30% en regals i àpats de Nadal, un 30% en publicitat, per exemple, díptics que es poden fer, que moltes vegades es fan en forma de la mateixa, ara mateix el de la dona, dels mateixos actes, i n'ha fet dos models diferents, segurament amb un model ja n'hi ha prou. Eliminar còctels, brindis, aperitius que es fan amb motiu d'inauguracions, i més si tenim en compte que aquest any l'equip de govern no pararà d'inaugurar coses amb les obres de Zapatero. I també un exemple, hi havia el reconeixement de crèdit, 40.000 euros de l'exposició dels projectes de Ricard Vinyes. És necessari fer aquest tipus d'actes quan realment el que importa és fer l'obra. Més propostes que fem és que en els pressupostos les empreses constructores tenen un percentatge dedicat a fer la propaganda o la difusió de l'obra que es fa. Nosaltres creiem que això es pot eliminar i té un efecte directe de disminuir, ni que sigui poc, el cost de l'obra, o si no es disminueix, doncs que aquell percentatge s'utilitzi per acabar de posar millores o millorar en definitiva l'obra. Demanem també que es pugui fer una auditoria de tots els edificis públics per saber exactament les despeses energètiques, consum d'aigua, per detectar averies o realment possibles millores que es pugui fer. Per exemple, nosaltres estem en un edifici en què és molt antic i el tema de la calefacció no té termostat, i segurament una auditoria ens diria exactament quines són les mesures d'estalvi que es poden fer, perquè potser estem dient que se'n farà i és impossible fer-lo en alguns edificis. Encarregar aquest tema, nosaltres també creiem que és important, encarregar a funcionaris i als departaments municipals més estudis. A veure, en el cas de l'empresa privada estem veient que l'atur augmenta cada dia i evidentment els treballadors, els funcionaris, tenen la feina assegurada, i el que creiem que es pot aprofitar, i més tenint en compte que, torno a parlar del gerent de recursos humans, que pot tenir unes funcions per fer, per augmentar l'eficiència, o sigui, en èpoques que potser hi ha més problema, doncs hi haurà serveis municipals que és possible que puguin elaborar més estudis o que puguin fer una feina interna més important.